Continuar. Sí, en aquest món embogit que vivim, el degoteig i suma de dones assassinades és constant. El que passa és que, precisament, el tarannà, el fer d'aquesta societat, de vegades no ens en donem compte. Aquesta xacra, però, destrossa famílies, infants que queden sense mare, i no són només noms i números, i són persones que han estat assassinades. Per això nosaltres ens fem una reflexió de què hem fet fins ara. Quines mesures ha aplicat el govern? Fent una mica de memòria, hem de dir que hi ha les retallades pressupostàries que s'han fet amb el dret a les dones, que dificulten sobretot aquesta violència masclista que vivim cada dia. Des del 2010 s'ha reduït gairebé un 36% en polítiques de dones. S'han incomplert els mandats parlamentaris per la prevenció de la violència masclista. S'ha desmantellat la llei integral. Han afeblit la xarxa que dona suport a les dones maltractades. I així podríem anar dient un llarg etcètera. On és, ens preguntem nosaltres, on és la taula per l'acord social i polític per erradicar la violència masclista? Quan podem veure totes aquestes institucions catalanes i organitzacions socials, feministes, sindicals i polítiques a participar d'aquest gran acord? Quan rebran els recursos econòmics necessaris per combatre la violència masclista en el món local? Quan es reforçaran les campanyes de sensibilització contra la violència masclista? Quan es crearà la unitat de coordinació contra la violència de gènere a cada territori? Hauríem de ser capaços, tots plegats, d'arribar a un gran acord per anar en contra de la violència de gènere, la violència masclista. És una prioritat absoluta. I amb això no podem escatimar cap mena d'esforç econòmic ni de recursos humans. Només m'agradaria que tots vostès es posessin al lloc de l'altre, allò que en diem l'empatia. Si siguéssim capaços de posar-nos al lloc de l'altre, veuríem que les coses són molt més complicades del que vivim aquí a les quatre parets del Parlament. Espero que tots donin suport en aquesta moció, en aquesta proposta de resolució, perdó. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Atès